a tothom. Nosaltres som el David i el Jaume de l'Escola La Candela i l'Institut Narcís Oller de Valls. En els nostres centres, de fet, en tots els centres educatius de Catalunya, tenim uns alumnes amb una predisposició, unes inquietuds en l'àmbit digital molt importants. Això fa que puguem tenir a cada grup classe un o més alumnes que poden ser els delegats digitals. I, a més, en el nostre cas, això ens ha permès fer un projecte, que és el que presentem aquí, d'intercanvi d'experiències entre els nostres dos centres educatius. El nostre projecte prové d'una corrent extensa i consolidada d'Europa, que és el Digital Leaders. Dintre del grup TUMESTIC, que és els Serveis Territorials de Tarragona, ens va posar en contacte amb nosaltres i a partir de llavors vam començar a fer un treball conjunt. A títol d'exemple, en l'Institut, durant el curs passat vam tenir la necessitat de configurar la nova Wi-Fi a més de 100 portàtils dels alumnes per poder treballar el crèdit de síntesi a final de curs. Per iniciativa pròpia van sorgir 6 alumnes de batxillerat i ESO que ens van ajudar en aquesta configuració. Al final vam configurar 140 portàtils. Aquests alumnes ara són els que han esdevingut els delegats digitals entre tota una sèrie d'altres. Passem-nos al alumnat i continua. Bé, el centre de tot plegat, de fet, és l'alumnat, tot encaminat i dirigit des de coordinació pedagògica i les tutories. Des del nostre cas, que és l'escola, tenim comunitats d'aprenentatge. Els nostres alumnes van presentar un projecte per ser delegats TAC. Llavors, els responsables docents d'aquella comunitat va decidir doncs, qui havia de ser-ho. Tota la feina, totes les tasques i actuacions estan coordinades des de coordinació TAC del centre. Aquesta iniciativa l'hem començat nosaltres dos centres, però bueno, esperem que això continuï. La idea és ampliar la xarxa amb molts més centres. Correcte. I, de fet, la incidència principal que amb tot això fem és sobre la competència digital. De fet, tant sobre l'alumnat, amb el qual l'ajuda entre iguals és molt important, com també en la competència digital del professorat. Aprofitant aquesta iniciativa dels alumnes, treballant l'equitat i la igualtat, afavorir sobretot la innovació, donar suport a l'aula en qualsevol moment tant a un alumnat com al professorat, potenciar l'autonomia i una educació inclusiva per a tothom. I, de fet, amb les imatges que ara veurem, podem veure la reunió que vam fer amb els delegats digitals del primer cicle d'ESO, la reunió inicial. A partir de diferents experiències que s'han fet durant el curs. I altres imatges en què hi ha doncs, l'intercanvi que hem fet entre els dos centres, on uns alumnes de l'institut van anar a l'escola i els de i els del batxillerat van anar a fer una xerrada d'internet segura a l'escola. El vídeo aquest podem veure eines que ells mateixos han desenvolupat. Ells han creat, els delegats digitals han creat una aplicació de mòbil per donar orientacions als delegats més petits sobre com resoldre incidències que es produeixin a l'aula. També han creat un formulari compartit dins de Google Drive per comunicar aquestes incidències i altres delegats TAC de quart d'ESO estan creant una web específica per tots ells. A part, doncs, bueno, creació de contingut digital, creació pel kit de ràdio, formació específica pels delegats digitals que tenim, provar diferents coses que es compren com kits de robòtica o altres, bueno, impressores 3D, són els delegats TAC qui ho proven primer abans de tothom. I els delegats TAC, de fet, quedaran integrats dins de la comissió TAC com a elements i tota la documentació que es generi estarà també dins del pla TAC de centre. Ara, amb les fotos que veieu, són els nostres delegats TAC. Els de l'esquerra són els nostres alumnes de l'Escola La Candela de Valls. I els de la dreta, una representació dels delegats TAC de batxillerat. De fet, ells ja tenen la iniciativa d'anar contactant més centres, de manera que ampliarem el projecte aquest que tenim i entre tots doncs, anar fent una xarxa de delegats TAC el més àmplia possible i el més interessant possible, compartint experiències, coneixements, tot plegat. I aquest és el nostre projecte. Doncs. Gràcies. Moltes gràcies.